Bé, doncs, hola a tots, una altra vegada. En la primera part de la xerrada, el que he tractat de fer és dir-vos que quan tu estàs parlant de pseudomedicina a algú, no pots dir-li que directament no té raó, o no pots dir-li que és tonto per creure en això. No, perquè primera, no vas aconseguir res, i segona, és que la persona no té per què ser tonta, simplement ell té una creença que pot ser no siga la més encertada o no siga correcta, però això no vol dir que no tinga un nivell cultural per saber-ho, simplement igual no ha tingut la informació més correcta al seu abast. Entonces, el que he tratat d'explicar-vos és la diferència entre medicina i pseudomedicina i per què moltes de les crítiques que es fan a la medicina, diguem real o científica, tenen la seva part de raó. És a dir, la medicina té moltes errades. El problema és quan aquestes errades es gasten per a justificar pràctiques que no tenen cap eficàcia. Llavors, quan entrem en les pseudomedicines, insistisc, diguem pseudomedicina a tota aquella que no té cap evidència científica que la respaldi. Molta gent el diu que funciona. I potser tinguen raó per el tema de que el placebo és un efecte real i funciona. El problema són totes les medicines que no tenen efectivitat més enllà del que és un placebo. Clar, teniu en compte que en Espanya no ens fa falta Google, ja tenim una institució que és el cunyat. Tot el món té un cunyat que sap de tot. Normalment és de Real Madrid i dins premsa conservadora, però en fi, que l'anem a fer, però ja saps que si tu tens una afecció mèdica, el cunyat automàticament el fa un diagnòstic, el diu un tractament, i això és així. De fet, el problema no és que l'estiga dient jo, el Ministeri de Sanitat i Consum va fer una campanya com esta, que és un senyor que diu és especialista en fruta però no en medicina. Per què? Perquè és molt típic els consells mèdics de persona a persona. I clar, la persona que t'està fent el consell mèdic igual no té els coneixements per fer un diagnòstic precís ni recomanat un tractament. Clar, òbviament un cunyat no pot fer un volant per fer una ressonància, però un cunyat sí que pot dir-te vés-te'n a la farmàcia i comprat unes pastilles d'ostilococcinum, que és un medicament homeopàtic, o de medicament entre cometes. O sí que pot dir-te, ves tenen un senyor que el fica unes agulles. És a dir, n'hi ha com una xarxa social, un boca a boca, que és on medra, on creix esta pseudomedicina. I quan no, bon, aneu a qualsevol poble, a qualsevol fira, que fan la fira medieval i tal, i aquí tens infecció d'orina, falta de memòria, circulació, hígado. Per cert, el senyor que està ahí, quina titulació té? N'hi ha un col·legi professional d'herbolaris? És a dir, tu quan fiques una paradeta en una fira medieval i comences a vendre't per a l'hígado, per a la vesícula, per a la infecció d'orina o per a la retenció de líquidos, tens que fer algun tipus de curs. I si li dones a una persona que té diabetes una herba d'estes i no es cura la diabetes, quina garantia tens? Com pots denunciar-lo? O bueno, aquí teniu una ambulància. Curandero en Boñar, medicina natural, holística, bioenergètica, física quàntica. Toma ja. Física quàntica en un 4L. O la cosa pot anar. Doctor Eladio Camarasa, primer científico naturalista que descubrió la fórmula que cura el SIDA, el càncer i els problemes cardiovasculares. I no li han donat el Nobel. És a dir, com vegueu, el tema de la pseudomedicina està molt present i qualsevol ha tingut un contacte en alguna pràctica d'estes o li han recomanat o ha anat. I bueno, i si no tenim el senyor este, el Josep Pàmies. Càncer, sida, èbola, diabetes, enfermedades curables, toma ja. O sigui que si algú es mor de càncer és que és tonto, perquè este senyor té la solució. De fet, n'hi ha una revista que es diu Discovery Salut, que no és que tingui una cura del càncer, sinó que cada mes publica una nova, que ja és. I
Bueno, Josep Pamies és una persona que suposa que mos conegueu, que té un moviment que es diu La Dolça Revolució, té una trajectòria vital molt divertida, entre cometes. Esta persona va començar, és llaurador, i va començar en un sindicat agrari. Es va deixar el sindicat agrari, no puc dir-vos per què, perquè ho estan gravant, però en fi, diguem que per algunes pràctiques un poquet dubtoses. I després es va fer com un sindicalista antitransgènics. I entonces feia concentracions pacífiques, entre cometes també, en les quals destrossava camps experimentals. En una va fer una agressió a un guàrdia civil que va estar un any de baixa després. Era una concentració pacífica, per supost. Es veu que es van pegar de bon rotllo. I quan es va deixar la lluita antitransgènica i ecologista, perquè d'aquí no tal, es va dedicar a les plantes medicinals, és a dir, va fer com un doble salto mortal, i ara té un moviment que diu que tot es cura amb plantes. És un moviment que desperta moltes simpaties, sobretot en determinats grups polítics. Clar, jo sempre em pregunto, la gent que l'està recolzant, perquè segur que fa xerrades moltes voltes en instituts o en locals públics, realment s'ha parat a llegir el que està dient? Perquè este senyor diu coses com estes. Esto està fent una entrevista al Diari de Mallorca. ¿En què consiste el movimiento de la dulce revolución? Nosotros promovemos la autosuficiencia de las personas. Creemos que cada uno puede cultivar las plantas medicinales que necesita y debe aprender a ser el guardián de su propia salud. A mí eso me suena neoliberal total. Cada uno guardián de su propia salud. No necessitem metges. O sigui, que quan deixem el carrer en la marea blanca per la sanitat pública, tu un jardinet a casa, al balcó, les teues plantes, no fan falta metges, no fan falta hospitals, no fan falta sanitat pública. Ese és el missatge que està venent. No ho acabo d'entendre. Ui, on ha apretat? De fet, és molt divertit. Si seguiu un poquet el personatge, estàs d'una altra entrevista, cultiva algo no prohibido, flores comestibles, pensamientos, begonias y capuchinas. Si alguien tiene capuchina en casa y no la rega con productos químicos, la uva es un producto químico, pero en fin. Que sepa que es un gran antibiótico natural y un estimulante del cabello. Yo la como y me empieza a crecer. ¿Vos han recordado lo de antes, de sida, cáncer, diabetes, ébola, enfermedades curables? En fin, no hay más. Es lo que hay. Bueno, y ahora al negocio Sereta, ahora digo que mi hijo Pau emprende su propio camino durante los días tal, a Marce y Mallorca, técnicas más espirituales. Ahora ya directamente ni cultiven las plantas. Ahora directamente cuatro Padre Nuestros y al cobra la tarifa. En fi, normalment un consell ràpid. Si algú el parla de medicina i comença mencionant a Einstein, energia, holístico, física quàntica, tira'm mala cartera i mira a veure si encara la tens. Dins de la pseudomedicina n'hi ha una jerga comuna. Energia, física quàntica, tratamiento holístico, enfoque de la enfermedad. Apreneu a veure que la física quàntica s'aplica al nivell submicroscòpic. Sí que és veritat que n'hi ha una cosa que es diu la medicina nuclear i tal, però no és el que el diuen. I se'ls diuen, i això va ser un rotllo que va inventar Deepak Chopra, uno que tenia un llibre que es deia Cómo no envejecer, i si vegueu les fotos, ahí no li ha funcionat, però en fi, un altre que tal. Que va començar a mesclar conceptes de física quàntica, però conceptes no, simplement dir coses que no tenien sentit, que un físic desmunta. Però bueno. Entonces, tinguent aquests conceptes, anem a veure quines són les pseudomedicines més habituals en les quals podeu trobar-vos i per què són pseudomedicines. Bueno, són pseudomedicines perquè no tenen base científica, però quins perills tenen? La més coneguda i la més popular a hores d'ara és l'homeopatia. I dic a hores d'ara perquè l'homeopatia va per modes. L'homeopatia
ha estat a punt de desaparèixer diverses voltes. Als anys 30, la revista del Journal of the American Medical Association va fer un article declarant la mort de l'homeopatia, perquè havien tancat totes les escoles que ensenyaven homeopatia als Estats Units simplement perquè havia passat de moda. Però, curiosament, Reviscola poc de temps després. Reviscola per l'Alemanya de Hitler, perquè era una disciplina mèdica netament alemana, netament germànica, i en la qual cosa compta les simpaties i es torna a introduir de forma massiva. Bueno, és que no ho sabeu, la homeopatia sorgís de les idees d'un senyor que li diuen Samuel Hahnemann fa més de 200 anys, i ell basa les idees en unes experiències personals, que ell dia que tenia malària i es va prendre una sobredosis de quinina, i entonces ell dia, no, es va prendre una sobredosis de quinina i dia que els símptomes eren igual que els de la malària. I entonces dia que lo similar cura lo similar. Després, llegint a Fernando Frías, que sap d'això més que jo, diu que possiblement lo que tingués era una al·lèrgia, no? És a dir, que possiblement ell tingués una reacció al·lèrgica perquè els símptomes que descriu no tenen res que veure amb els d'una intoxicació per quinina, ni a les de la malària, però bueno, se li va ocurrir. I entonces ell diu que simila simila bus curantur, una cosa així, lo similar cura lo similar, i que quan més diluït és una cosa més potent. Lo similar cura lo similar, cuanto más diluido más potente. Proveu-lo en el whisky. Agarreu un poquet de whisky, aneu diluint-lo, a veure si cada vegada és més potent. Si ho aconseguiu, triomfareu en el sector de l'hostaleria. En una botella de JB que vos compreu, teniu per sortir a tot. Aneu tirant-li aigua i cada volta més potent. Òbviament, quan una cosa més diluïda, més quantitat del solvent tens, però ahí no n'hi ha cap potència. I de fet, antes m'havíeu dit lo de l'hormesis. Hormesis són quantitats molt menudes. Les dilucions en les que treballen els homeòpates són dilucions brutals, mogollòniques. De fet, si veieu un medicament homeopàtic que fica 30 CH, pues això equival a una molècula en una esfera d'aigua del volum del sistema solar, una cosa així. És a dir, dilucions que ja no queda res, que tot és aigua. Dilucions que quan ja ho han diluït, després fan així en un xuf-xuf i damunt d'una pastilla de sucre. I clar, tu has de creure't que això passa el poder d'un costat a l'altre. La homeopatia està en un limbo legal. Bueno, ha habido alguna novedad últimamente, és que esto canvia molt ràpid. Vamos, bàsicament es va fer un intent de legalització que no s'ha fet, entonces està com en una excepció de la llei del medicament, però ni és medicament ni deixa de ser-lo. Està així més o menys la cosa, no? Vamos, que si tu intentes legalitzar un medicament, tens que aportar els assajos clínics, les proves i tal. Si tu tens una cosa homeopàtica, l'únic que tens que demostrar és que no li fa mal a ningú. I el donen una autorització transitòria, però transitòria que pot tirar-se 40 anys. És més o menys això, no? Peor todavía. Bueno, si teniu algun dubte del tema legal, li ho pregunteu a Fernando, que sap molt més que jo. Ja no se piden autorizaciones directamente. Fa cosa de 3 anys, el 2012, 3 o 4 anys, Anna Amato va dir que anava a autoritzar-los, però es va quedar també en no res. I en Estats Units està tirant cap arrere, perquè en Estats Units a Boiron, que és la principal companyia, va tindre un jui per publicitat enganyosa i algunes companyies estan eixint del mercat americà perquè s'estan ficant més dures. Bueno, i tinc la titulació. Si algú diu per què parla d'homeopatia, no som metge, però sí que sóc homeopata titulat. Poca conya, eh? 10 minuts i saber anglès, és el que fa falta per ser homeopata titulat. I el títol en Comic Sans, ja em direu que bonico que és. Mola mogollón. O sigui, que ja tinc 7 anys d'experiència com a homeopata. A veure, la homeopatia en el seu moment pot ser tenir alguna lògica. Per què? Perquè és una època de medicina precientífica on, ja us he dit antes, un tractament mèdic era més fàcil que el fera mal que el fera bé. Un tractament com l'homeopatia, que es basava en píldores de sucre, doncs en aquell moment doncs podia ser millor que un tractament que es basara en vapor de mercuri, o en arsènic, o en fet de sangries. Entonces, clar, en el seu moment és lògic que aquestes idees de Hahnemann triomfaren. Però clar, ja portem 200 anys.
En estos 200 años, gracias a las vacunas, pues ni viruela, ni polio, ni difteria, ni sarampión, ni tosferina, gracias a los antibióticos, otitis, caries, septicemias y tal, que antes eran mortales, ya no. Gracias a la cirugía, tenemos tratamientos de cáncer, etc. ¿Algú sabe algún tratamiento que se haya, alguna enfermedad que se haya superado gracias a la homeopatía en 200 años? ¿Algún protocolo médico hoy en día que es base en un producto homeopático? ¿O alguna enfermedad que hayas dicho, gracias a la homeopatía ha desaparecido esta enfermedad? Por ejemplo, gracias a las vacunas ha desaparecido la viruela. La viruela no existís y asegur por programas de vacunación. Si alguna sabe, que me la diga. Es decir, en 200 años no hubo cap enfermedad que se haya superado por la homeopatía. Entonces, lo que en un momento podía tener la seva lógica, hoy en día sabemos que es que no te cap base. Y de fet, ells mateixos no mentixen. Aquí tenéis un anunci del influencino 9CH, gripe, gránulos, sin lactosa, 100% sacarosa. Sucre, sacarosa, sucre del café, sacarosa es azúcar de mesa, no hay más. Te están venent 100% sacarosa, no ni res més. Eso sí, molt car. Este anunci es absolutamente real, no ni a Photoshop en mig. O si no tenéis un teatre, medicamento homeopático, sin indicaciones terapéuticas aprobadas. Entiéndase, no sirve para nada. No tiene ninguna prescripción médica. 74,85 euros. Quien tenga ganas de gastarse 75 euros en algo que no tiene indicaciones terapéuticas, y ojo, que los homeópatas dicen que es complementario y tal, pero si tú lo claves en un libre o en un receptario de medicamentos homeopáticos, al través tratamiento homeopático contra el cáncer, al través tratamiento homeopático contra el SIDA. Incluso ni había un grupo de homeópatas católicos que tenían tratamiento homeopático contra la homosexualidad. Y eso está publicado. Y bueno, si vos agrada el riesgo, Xavier Carrau, homeopatía y planificación familiar. Aprobado por el Vaticano. De este no vos digo en res. O sea que esto es la ruleta vaticana. A ver qué tal. Después también, ahora os parla molt de lo que son las terapias naturales o las medicinas naturales. Es curioso, ¿no? Porque la medicina es una actividad absolutamente humana. La medicina es artificial. No ni a medicina natural. Ahora, sí que es verdad que en medicina es gasten molts fármacos que provenen de plantas. Y muchos fármacos que provienen de la medicina tradicional. Pero aquí está mal lo de siempre. Que una parte o que una formación siga veritat, una afirmación particular sobre un producto concreto, no servís para generalizar. Por ejemplo, ¿cuántos habéis sentido? Algo es bueno porque proviene de la naturaleza. Y eso ya sembla que siga mejor. Veneno de serpiente, por ejemplo, natural. Cicuta, naturalísima, buenísima. Natural, sin efectos secundarios. Que siga natural, ¿vol dir que no te efectes secundarios? Pregúntele a Sócrates, que era el de la cicuta, a ver si tenía algún efecto secundario. Sin química. ¿Sin química? A ver, química, química. Si algú agarra la definición de qualsevol diccionario. No sé, no me recuerdo quién es la definición oficial, pero puedo decir algo, ciencia que estudia las propiedades de la materia, materia que se compone por átomos que se enlazan para formar moléculas. Qualsevol cosa té átomos y moléculas, qualsevol cosa té una composición química. Si no té composición química es que es el vacío. Obviamente un producto natural té una composición química determinada. Muchos medicamentos vienen de las plantas, sí, es veritat, pero ¿qué diferencia había entre un tratamiento de origen natural válido y una medicina alternativa natural? Pues que el tratamiento de origen natural válido ha pasado a la l'assaig clínic y al otro no. A ver, ni hay medicamentos en uso que vienen de un uso tradicional, por ejemplo, el más típico,
Habeu begut alguna volta un gin tònic, ara que està de moda? El gin tònic, l'origen de sa beguda, era l'extracte de la cinconia que conté quinina, que és el tractament per a la malària, que és un tractament que es va descobrir en Sud-amèrica i que ja gastaven els indis de l'Amazones fa temps. Quan a l'imperi britànic estava en la Índia, que tenien moltíssima malària, clar, el problema és que la quinina estava molt ruïn i l'extracte de quinina, que era l'aigua tònica, no n'hi havia qui se'l beguera, de l'amarga que era, i llavors li ficaven ginebra per a fer-lo més tal, d'ahir ve el gin tònic. Era un tractament natural contra la quinina. Però què passa? Que ara saben que la quinina realment és efectiva, sobretot en prevenció de la malària. El Premi Nobel de Medicina de l'any passat va ser una investigadora xinesa que havia descobert que en un tractament que es donava medicina tradicional xina n'hi havia un compost, l'artemisina, que també té un efecte real sobre la malària. I n'hi ha més exemples. Però clar, això vol dir que qualsevol cosa pel fet de ser natural és millor? No. Això vol dir que n'hi ha molècules en la natura que sí que tenen un efecte terapèutic, però efecte terapèutic que s'ha comprovat. Clar, el problema és que aquí es ve en la fal·làcia de la llamada a la naturalesa, de que qualsevol cosa per ser natural és millor. Penseu una cosa, que una planta produeixi un producte i que aquest producte tingui una eficàcia terapèutica, bàsicament és una casualitat. És un accident. Clar, per què? Pues molt fàcil, perquè la planta produeix aquest producte en una funció determinada per a la biologia de la planta, no per a la biologia teua. Per exemple, l'àcid salicílic, que té el sauce i moltes altres plantes, i a partir del qual es fa l'àcid acetil salicílic, que és l'aspirina, la planta no sintetitza àcid salicílic pel mal de cap, si no té cap. L'àcid salicílic és la molècula que gasta la planta per a senyalitzar que l'està atacant un patogen. Quan un bitxo punxa una planta o comença a menjar-se-la, n'hi ha una resposta que es basa en produir àcid salicílic i el reste de cèl·lules de la planta, encara que estiguin junt de la zona on ha atacat el bitxo, es preparen per fer front. Què passa? Que els sauces, possiblement perquè estiguin inclinats cap a un costat, tenen molta quantitat d'àcid salicílic i a partir d'ahir... I, per casualitat, l'àcid salicílic inhibís una ruta de biosíntesi, que és la de les prostaglandines, que això inhibís la inflamació. Però és una absoluta casualitat per una qüestió d'estructura química, no n'hi ha més. Però no és que les plantes estiguen ficades en tu perquè a tu el curen. Després n'hi ha un altre problema. És dir, és veritat que n'hi ha plantes que tenen compostos que tenen eficàcia terapèutica. Però clar, si tu el fa mal al cap i el prens una aspirina, tu saps la dosis que t'estàs prenent, que ja no és àcid salicílic, se li fa una modificació química per evitar problemes que té l'àcid salicílic. Però si tu el prens una infusió, quina quantitat de compost actiu el prens? Bona pregunta. Per començar, qualsevol planta és una mescla molt complexa de productes químics. Pots tindre uns que facin un efecte antagonista, és a dir, que anulen l'efecte del que t'interessa, i alguns que el potencien. Després, les plantes sintetitzen els productes en funció de l'estat, perquè clar, les plantes no es manegen. Si una planta li ataca un bitxo, tindrà molt d'àcid salicílic. Si una planta no està sotmesa a cap plaga, no va tindre res. Llavors tu, quan talles una planta, no saps la quantitat de compost actiu que t'estàs prenent, perquè depèn de com sintetitzes la planta o quan la cuis. Llavors, prendre't una infusió d'una planta per tractar-te una malaltia, assumint que té el compost actiu que veritablement té una eficàcia farmacològica, és un poquet medicat a cegues. De fet, lo normal és que no t'estigues medicant. Per exemple, la camomila, la manzanilla, té un compost actiu, que no me'n recordo quin és, que és eficaç pues, contra alguna afecció lleu, contra mal de cap i tal. Compost actiu que només es sintetitza en la flor i que es sintetitza en molt baixa quantitat. Si tu el fas una infusió de camomila o una infusió de manzanilla, el primer que veus és que el que el venen és una mescla de planta seca. Tens flor, tens fulles i tens tiges, tens rames, branques. O sigui que només té compost actiu, doncs igual un 5 o un 10% del preparat que t'estan venent.
però aquest 5 o 10% la quantitat que té és molt mínima. Si tu mires la dosis de l'únic producte que tindria una acció farmacològica, tindries que beure com 40 litres per a que el fera alguna cosa. En la majoria dels casos, les infusions, doncs mira, està calentet, va cap a dins, i au, però no espereu més. Però també pot passar al contrari, que una cosa siga natural no vol dir que no tingui efectes secundaris i que siga sana. Denuncien a más de 40 personas por consumo de drogas en una feria de fitoterapia. A veure que els compostos al·lucinògens, recreatius i tal, també venen de plantes i també són naturals. Però això no vol dir que siguin sans ni segurs, ni que siguin legals. Tingueu en compte. Però bueno, si algú preferís, aquí teniu pomades pel dolor muy fuerte que duele mucho, muchísimo. Tot natural i tot ecològic. Si algú vol ficar la salut en aquestes mans, doncs allà és. Després, ara està la moda de la medicina tradicional xina, la medicina ayurvèdica, el xamanisme... No, al meu poble sempre diuen això de que el sant de Yunt sempre fa més miracles. Ho heu sentit alguna volta? Els inglesos diuen que la hierba del vecino sempre és més verde. I això, no? Medicina tradicional xina. A veure, que els xinos no tenen càncer, no es fa mal al cap. No tenen les mateixes malalties que tenim aquí. És que, curiosament, quan tu no mira les dades d'esperança de vida, veu que l'esperança de vida en Xina l'any 60 era de 46 anys i el 2008 de 73. I curiosament, aquesta curva, ja estàs en la Índia, de 42 a 63. Aquesta curva coincideix amb la implantació de medicina occidental. És a dir, les condicions de vida i les condicions sanitàries han millorat en Xina i en la Índia segons s'han anat incorporant les pràctiques occidentals, és a dir, antibiòtics, vacunes, etc. etc. I el mateix podria dir-se de la mortalitat infantil. Mortalitat infantil en Xina l'any 70 estava en 82,8 i ara està en 16,6. I en la Índia en 160 i ara estan 50. Que per cert, no sembla que tinguem res que envejar en Europa, que tenim tots els indicadors sanitaris molt millors que els que en l'actualitat hi sent en Xina i en la Índia. A veure, en qualsevol cultura, en qualsevol societat, ja sigui en Xina, en la Índia o en Alemanya o aquí, dins del que són les tradicions, n'hi ha algunes tradicions que tenen un caràcter mèdic. Per exemple, quan jo era menut i menjava molt, que em passa de tant en tant, doncs la meva àvia feia una cosa que es deia tallar l'enfit, que agarrava un mocaor i te'l ficava a Xina i el feia dos passes i el dia que això el que feia era arreglar el mal de panxa. I era una cosa que només podien fer les dones i només la podia ensenyar d'una dona a una altra dona en Divendres Sant. En la zona de Castelló li diuen fer la mida, en la Marina li diuen tallar l'enfit. Quan la gent estava al camp i agarrava, clar, ahí estaven al camp de sol a sol i agarraven insolacions i no tenien cremes, melanomes, anava tot que volava. Quan una persona havia estat moltes hores al sol i tenia una insolació, li ficaven un cop d'ull al cap i li feien una oració que era traure el sol del cap tal que curava la insolació. I això qualsevol etnòleg o qualsevol antropòleg el diu un mogolló de costums que no són més que tradicions. Òbviament en Xina també tenen aquestes tradicions, i en la Índia i en qualsevol país. Què passa? Que es van ficar de moda les pel·lícules de karate, tot el món volia ser Bruce Lee, i es va ficar de moda tota la cultura xina, incloent la seva medicina tradicional. Però això no vol dir que sigui més o menys efectiva que la nostra. És un corpus de creences. És un corpus de creences que, per cert, ni siquiera és unitari. Cada zona tenia les seues creences. Es va unificar, doncs va ser una cosa de Mao, que era un tio molt listo, i com ell no tenia pressupost per fer una medicina oficial, el que va fer és dir que la medicina tradicional xina era com el legado cultural i que era tan efectiva com l'occidental, però ell ho va dir perquè no tenia diners per implantar un sistema sanitari, que és el mateix que va passar en Cuba, quan en Cuba s'afona la Unió Soviètica i ve el bloqueig del petroli, el primer que fan és reivindicar les pràctiques tradicionals cubanes, clar, perquè no tenien diners per medicaments ni per antibiòtics.
Entonces el que feien era això que era més barat. Mao, que va ser el principal impulsor de la medicina tradicional xina, ell tota la vida tenia una metgessa que era una metgessa normal i corrent que havia estudiat a Europa i tota la vida va seguir la medicina normal i corrent i de fet la seva metgessa va fer una biografia explicant això, o sigui que no és res que m'estigui inventant. O sigui que anar ara a fer medicina tradicional xina té tant de sentit com anar a que la meva abuela, que en pau descanse, el farà lo del mocagor per veure si el llevava el mal de panxa. En la medicina tradicional xina una enfermedad no la causa un virus, una bacteria, una enfermedad la causa un mal aire. Com aquí, en la medicina tradicional grecorromana, una enfermedad la causava un desequilibri entre els humors. Nosaltres també tenim una medicina prescientífica i també té una tradició. No m'imagine que en Xina ningú vagi a que li facin una lavativa per equilibrar-li la bilis negra. Però en canvi aquí anem a fer pràctiques herbals i tal. Dins de la medicina tradicional xina n'hi ha una disciplina que és l'acupuntura. L'acupuntura diguem que és una pràctica més provenent de Xina, encara que és molt qüestionable, perquè el primer que el diu un acupuntor és que és una pràctica mil·lenària. Pràctica mil·lenària. Heu vist alguna volta una agulla d'acupuntura? Que són unes agulles metàl·liques fines? Antes de l'època industrial, com fes una agulla metàl·lica fina? Vosaltres heu vist en algun museu herramientes agrícoles del segle XIX, com eren, de burdes i bastes? A veure, com fas una agulla tan fina fa 100 anys, quan no n'hi havia la indústria metal·lúrgica que n'hi ha? Algo falla, no? Sí que és veritat que en algun jaciment s'ha trobat alguna eina que diuen que era d'acupuntura, però també és veritat que l'Ozi, l'home este de gel, tenia uns tatuatges i enseguida van dir que no, estos són els puntos d'acupuntura. Vale, bien, o no. O es va fer el tatuatge d'amor de madre, però no ho entens. Què vols que el diga? O mare nací per sofrir. A veure, l'acupuntura sí que és veritat que té una tradició, però és molt més recent del que es pensa. I de fet, totes les versions modernes, l'electroacupuntura, perquè clar, és mil·lenària i tal, però hi ha una cosa que es diu electroacupuntura, que el fiquen les agulles i li fiquen corrent elèctriques. Això mil·lenari tampoc pot ser, que n'hi havia un xino en la bicicleta pegant-li la dinamo. L'electroacupuntura és un invent europeu i de moment ho va inventar un tal Berlioz, que era pare d'un conegut músic, que igual vos són alguns. La majoria de les derivacions són actuals, i ara n'hi ha també hasta acupuntura per làser. Toma ja, el fiquen ja, xum, un làser d'aixòs del camp de futbol d'incordiat, el fiquen aquí i el diuen que el fa. L'acupuntura ha tingut diverses introduccions en Europa des de principis del segle XX, però quan s'instal·la ja de veritat ve arrel del viatge que fa Richard Nixon a Xina en l'època que es van establir relacions diplomàtiques. Heu vist Forrest Gump? Si vos en recordeu de Forrest Gump, ell se'n va a Xina a jugar al ping-pong amb Nixon. Això està basat en un fet real. Nixon va fer un viatge oficial a Xina. Per a preparar el viatge va haver una expedició de periodistes, perquè clar, Xina en aquella època era com ara avui Corea del Nord, era un país del que no sabia res, bàsicament, perquè estava molt aïllat, era com un misteri, llavors quan es van iniciar les relacions diplomàtiques van portar un grup de periodistes per a, diguem, anar informant de com es vivia en el país. Entre ells estava James Renton, del New York Times, que estant a Xina li va donar un apendicitis, el van operar, i sí que és veritat que en el postoperatori li van gastar acupuntura. Entonces, James Renton va escriure un article sobre su operació en Xina, de que la medicina xina estava molt avançada i tal, i va contar que li havien ficat agulles. Automàticament la versió que va quedar en la gent, encara que ell el van anestesiar i tal, i les agulles li van ficar per les molèsties postoperatòries, bàsicament gasos, després d'un apendicitis, es va quedar la cosa que l'havien anestesiat en acupuntura, cosa que no era certa. I entonces van veure que seria una forma de potenciar, diguem, la medicina xina, i quan va anar Nixon, sí que és veritat que li van fer demostracions de pacients que estaven fent les operacions
han acupuntura. I aquí tenim una foto d'una persona que està cosint, li han ficat acupuntura i no té dolor. Bueno, realment, després es va saber que això formava part de la campanya de potenciar els valors xinos i tal, i que aquesta gent estava anestesiada, en anestèsia local. Ojalà, ojalà, es poguera fer una operació de cirurgia en acupuntura. Vosaltres sabeu el que costa dormir una persona? És a dir, els productes químics, són els medicaments, els anestèsics són cars. I el risc, en la majoria d'operacions, el més delicat és l'anestèsia i la postanestèsia, més que l'operació en si. Vosaltres imagineu que en quatre agulles, pum, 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 solucionat. Vosaltres imagineu els milions d'euros que li estalviaria això al sistema sanitari. Si fora possible, estaria en tots els països. Vamos, digueu-li un ministre de Sanitat, vaig estalviar-te no sé quants milions d'euros en quatre agulles. Maravillós. De fet, en la BBC, l'any 2009, van fer un programa especial de medicines alternatives, van fer in vivo demostracions d'operació en acupuntura, es va dir, no, és possible anestesiar la gent utilitzant acupuntura. I, efectivament, era gent que estava sedada en anestèsics locals. Va ser fraude una altra volta. L'acupuntura sí que és veritat que s'ha vist, sí que ha superat algun assaig clínic en dolor localitzat en la part baixa, en dolor lumbar crònic. Sí que funciona millor que el placebo, però. Funciona millor que el placebo, però dona igual que siga una acupuntura, que el faci un acupuntor en els presumptes punts d'acupuntura o que el fiquen les agulles a l'azar. En els dos casos funciona igual. Simplement per què? Perquè si tu tens un dolor molt localitzat, quan comences a ficar agulles, el sistema nerviós es despista. Es segrega una substància que es diu adenosina i sí que notes que el dolor es calma. Però no és per tot el que el diuen els acupuntors, que n'hi ha uns meridianos que circulen una energia i que en l'agulla ho reconduïsses. Per començar, mai s'ha detectat aquesta energia. De fet, si tu mires un llibre d'anatomia de medicina tradicional xina, tu dius, aquesta gent no ha fet una autòpsia en la vida, perquè el parlen d'òrgans que no existeixen, ni un òrgan que es diu el calentador, que no existeix, ni ha tal. Els meridianos, ningú els ha vist, ningú ha mesurat l'energia. A veure, i després una altra cosa, si tenen que ficar l'agulla en el punt exacte, entre una persona que siga obesa i una persona que siga anorèxica, que tenen una anatomia molt diferent, com acerten sempre? Vamos, estos fan el truco del tirador infalible, no? Sabeu, el cake tio que agarrava una paret, li pegava quatre tirs i després dibuixava la diana. Estos sempre claven l'agulla i diu, mira, justo en el punto. Vale, però bien, el punt pot estar aquí o allí, però ells sempre acerten. I penseu que si vos fiqueu en mans d'un metge tradicional xinès, pues és una persona que la seva doctrina no parla de virus i bactèries ni res. Entonces, les infeccions d'hepatitis C en Estats Units són majors entre la gent asiàtica que practica l'acupuntura. Per què? Perquè a vegades el tema de l'esterilització no el tenen molt clar. Després, una última moda molt recent és la gent esta que ja aquí ja tenim d'un perill sense paliatius. És la gent que la pseudomedicina és ell. És a dir, no practica cap escola, no practica cap cosa, sinó jo. Jo i mi mismidad somos la pseudomedicina. Aquesta persona aquí és Enric Corbera, crec que és psicòleg, però no ho asseguraria. I ell s'ha fet una espècie de corpus doctrinal, que tampoc és nou, està basat en la nova medicina germànica, que deia un tal doctor Hammer, que bàsicament ell no és que el venga homeopatia, acupuntura i tal, sinó que ell diu que totes les malalties venen d'un conflicte psicològic. I llavors el que n'hi ha que fer en una malaltia, sobretot en malalties greus, és no tractar-les, sinó entendre el conflicte. Que si tu entens el conflicte, la malaltia es cura. Y entonces esta persona diu coses com el càncer de mama sempre viene d'un conflicte de falta de protecció en el nido, real o simbòlic. Quan una persona té un càncer, el tractament que fa este senyor és aislar-te de tu família, deixar de tomar i meditar en ti misma para que el càncer se cure. Per exemple, farà cosa de 2 anys, en un institut de Manises, al costat de València,
una senyora que es diu Maribel Candelas va donar una conferència dient que seguint les instruccions del doctor Corbera s'havia curat. Senyora que es va morir de càncer 3 mesos després. I així anà tot. Este senyor diu coses com que si tu fumes pensant en Déu, el tabaco ja no és cancerigen. Tot això pot sonar molt bèstia, però és que aquesta persona té milers de seguidors. Aquesta persona escriu llibres i fa conferències i estan abarrotades i la gent realment se ho creu. I n'hi ha gent que està morint. Vosaltres imagineu el que és tractar un càncer que vagi fent el seu camí sense quimioteràpia, sense anestèsics, perquè també diu que els anestèsics invaliden, que el dolor és sano, etc etc. I és un perill contra el que les autoritats no estan fent res, que jo no ho acabo d'entendre. I aquesta persona, a part de molts diners, té un batalló d'abogats. Vos puc dir que el programa de la Sexta Equipo de Investigació tenia un programa fet sobre ell i va aconseguir que no l'emitiren. O sigui que poca broma. I clar, els efectes es noten. Charlie Sheen, que és una persona que té el virus del SIDA, estava en tractament. El SIDA avui és una malaltia que si fa 10 o 20 anys serà mortal, avui en un tractament adequat és una malaltia crònica. És a dir, que tu la malaltia la tens però no causa la mort perquè podem fer front. El problema és que aquest senyor se'n va anar a Mèxic a fer un tractament alternatiu i efectivament després estava pitjor. En Mèxic, en la frontera als Estats Units, n'hi ha una sèrie de centres mèdics que es nutreixen principalment de metges americans que han perdut la llicència, que donen tota classe de tractaments des de fa molt de temps. Heu vist una pel·lícula recent que es diu Dallas Buyers Club? Vale, aquesta pel·lícula, però és que no l'heu vista, és una pel·lícula que a mi em pareix absolutament perillosa, perquè parla d'un dels primers que va fer tractaments alternatius del SIDA, que el que feia era buscar ell mateix les medicines, anar, i en la pel·lícula el fiquen com si fos un heroi, quan és una persona que el que feia era estafar a la gent que tenia el SIDA i després matar-los. Però en la pel·lícula te'l fiquen com si fos el gran alternatiu, el gran luchador. Doncs pues això sí que existint. Steve McQueen, que tenia càncer de pulmó, va provar un d'aquests tractaments alternatius amb el resultat que tots coneguem. I ara una de les últimes modes i més perillosa és la moda dels antivacunes. Parlar d'antivacunes avui en dia és que és com una pel·lícula que ja has vist. És a dir, les vacunes tenen 200 anys. Com podem dubtar de l'efectivitat? Si havent superat la viruela, si ara ja la gent no va en crosses per culpa de la polio, quan fa 50 anys era el més normal veure gent amb la polio que anava raspant la cama o en caire de rodes. Ja no és mort gent de difteria, bueno, menys la gent que no es vacuna. Des de l'any 84 no es moria ningú de difteria, menys el cas d'Olot de l'any passat. Bueno, sabeu que la història de Jenner va ser que ell veia que la gent que estava en contacte amb vaques no tenia la viruela i a partir d'una vaca que li diuen Blossom, és a dir, sempre ens en recordem de Jenner però ningú se'n recorda de la vaca Blossom, que va ser la primera vaca a partir del qual es va traure el suero per a fer les primeres vacunes de viruela. Home, la vaca era més important. De fet, la seva pell encara es conserva al Museu Mèdic d'Oxford. D'Oxford, crec. Bueno, Jenner, en el seu moment, ja va tindre que sofrir la fúria de los antivacunistes. És a dir, la moda de ser contrari a les vacunes és tan antiga contra les vacunes. Esta és una caricatura contemporània de Jenner on la gent es burla de lo que és una vacuna i és que estaven matant els xiquets ficant-los suero de vaca, perquè les primeres vacunes eren suero de vaques que havien tingut la viruela vacuna. I vosaltres sabeu que avui en dia pot passar-te coses com que isca una monja en YouTube i es carrega una campanya de vacunació, com va passar en la campanya de la gripe A a l'any 2009, que aquí el que val és dir, no val que tinguem autoritats sanitàries, no val que tinguem vacunes, no val que tal. Ix una monja en YouTube, ja sabeu la falàcia YouTubium. Me da igual los argumentos científicos que aportes a la discussió, jo vi un vídeo en YouTube. Veritat absoluta, no? És a dir, dona igual, jo he vist un vídeo en YouTube. Això és
vamos, el cuñado 2.0. El problema de eso es que la cantidad de energía que necesites para refutar una tontería es un orden de magnitud mayor que la que necesites para producirla. Es decir, decir tonterías es fácil, pero después demostrar que eso es una tontería, y ya veis que simplemente una persona en una cámara ya en un vídeo, al vídeo es fa viral y queda una información que es absolutamente falsa, absolutamente nefasta. Pero si es que ya no falta ni una... Aquí es que no nos lleven la caspa de las monjas y los legionarios. ¿Vos han recordado el vídeo del legionario aquel raspando una poma en la navalla? Va a ser un vídeo que es va a hacer famoso l'any passat, que hacía un señor, que después es va a saber que era un ex legionario y tal, que hacía en una poma y traía la navalleta, la rascaba y decía, es que esto qué es lo que es, que esto es todo química, que tiene plástico, tal. Y a partir de aquí era la prueba de que nos envenenaban los alimentos. A veure, les pomes de forma natural fan cera, no n'hi ha més. I ja està, i això ho sap qualsevol, però bueno, este senyor no ho sabia. Sempre ha existit oposició a les vacunes. Normalment, l'oposició a les vacunes sempre ha estat al redor de grups religiosos o filosòfics. Si vosaltres busqueu quins són els grups que s'oposen a les vacunes, per exemple, l'últim brot de paiola que va haver a Holanda, Payola Sarampión, ¿no? Sí. Va a ser por una iglesia católica, no, una iglesia protestante fundamentalista que se oposaba a las vacunas. Muchos de los grupos antivacunes, hoy en día, igual no son grupos religiosos, pero sí que son grupos filosóficos. Grupos de menjar natural, ecológico, vegetarians y tal, que también están en contra de las vacunas. Homeópates, también, los principales metges antivacunes en España. Són homeòpates practicants. O sigui, que n'hi ha com un pack ideològic que ve tot junt. O, també, directament, per el parner, per la puta pela. N'hi ha gent que té un interès econòmic real en fer campanya negativa en contra de les vacunes. Este senyor d'aquí, Andrew Wakefield. Sabeu que fa uns anys la més prestigiosa revista mèdica de Lancet va publicar un artícul en què deia que la vacuna triple vírica produïa autisme. Aquí tenim una monja, en Estats Units tenien una conejita de Playboy, no és exactament el mateix, però bueno, que va començar a fer campanya en contra de les vacunes perquè produïen autisme i tal, i de sobte la gent va deixar de vacunar-se perquè no volia que el seu fill fos autista. Després es va veure que realment este senyor, que va ser el que va llançar això, l'estudi estava mal fet i que tenia interessos econòmics perquè estava conxabat en un bufet d'abogats que volia plantejar demandes a gent que tinguera autisme. Que la gent que tinguera autisme plantejara demandes als laboratoris mèdics. És a dir, que ell el que volia era gastar el seu estudi com a argument per a que prosperara una demanda. Clar, i damunt va ser autisme, no va ser una altra enfermedad, perquè a quina edat es diagnostica l'autisme? Pues més o menys a l'edat a la que es fiquen les vacunes. És a dir, una correlació que no indica causalitat, però clar, ella tenia l'estudi, més o menys el xiquet es vacunava, li diagnosticaven autisme, tot quadrava. Després es va veure que no hi havia ninguna relació, però va ser un interès simplement econòmic. El tio volia fer un pelotasso. I a partir d'ahir la gent va deixar de vacunar-se. Els efectes els estem sofrint ara. Sarampión, crec que és l'enfermetat esta, ha rebrotat l'any 2014 simplement per culpa de tota la gent que no està vacunat. En els últims anys pràcticament estava i s'ha començat a disparar. Per què? Perquè cada volta anem més gent que no està vacunat. I sobretot cada volta anem més gent en barris alts. Ara mateix n'hi havia una dada que donava una revista que fa por, fa fredat, que diu que el percentatge de vacunació als barris rics de Los Angeles és similar al de Sudan del Sur. Per què? Perquè és sobretot la gent de classe alta la que està seguint la moda de no vacunar-se. I clar, si la gent no es vacuna, que una persona no es vacune, n'hi ha un efecte rebanyo de la gent que està al costat. Però què passa que si n'hi ha molts que no estan vacunats i s'ajunten? Brote de sarampió en Disneylandia. Any 2014. Òbviament, quan tu juntes gent que no està vacunada, este any em van convidar a Perú
a donar una conferència perquè Perú és un país que econòmicament els últims anys ha millorat molt. Entonces, Perú era un país que tradicionalment tenia unes tasses de vacunacions molt baixes, de 40-50%, perquè no tenia recursos per més. En els últims 10 anys han aconseguit arribar al 98-99%, i què passa? Que ara, per la moda dels vídeos de YouTube, torna a baixar. Entonces, el govern va organitzar unes jornades per a tratar de previndre el que veien que a lo que els havia costat arribar, ara de repente la gent tornava a no vacunar-se. Curiosament em van comentar que havien tingut també un brote de paiola per un metge alemà homeòpata amb els fills no vacunats, que el fill havia agarrat la paiola i s'havia passejat per tota Lima fent turisme. Per sort no va passar res perquè ho van detectar a temps i ho van poder previndre, però va estar a punt de causar una crisi. I per sort, en Lima els nivells de vacunació són molt alts. Si en comptes de Lima hagués estat en una comunitat rural on la gent no està vacunada, hauria pogut passar una catàstrofe prou seria. En Espanya no cal que vos diga, vos en recordeu tots del cas d'Olot. Primera víctima per diftèria des de l'any 84, per culpa d'uns pares que no estaven vacunats. Bueno, que no havien vacunat el fill. Pares que sí que estaven vacunats. Diftèria o garrotillo. Una enfermedad absolutament horrible. Sabeu per què es diu garrotillo, per cert? Quina era la forma tradicional d'executar en Espanya? El garrote vil, que era el descabello, bàsicament. L'entrava en una tapa. El garrotillo es diu així perquè la bactèria fa una capa en la part de les vies respiratòries que és la que acaba enfuegante. Per això es diu el garrote pequeñito, el garrotillo, perquè la mort era també per asfixia i estrangulament. O sigui, que imagineu quina enfermedad més horrible, una enfermedad absolutament superada per les vacunes i per culpa de la no vacunar, pum, de repente, catàstrofe. I ja per últim, no sé què vos haurà pogut la xerrar, ja veurà que estarà més d'acord o menys, sobre l'eficàcia de les pseudomedicines en general, jo vos plantejaria un experiment molt senzill. La pròxima volta que esteu, el típic refredat hivernal o si agarreu la grip, alguna enfermedad típica estacional, necessiteu tres persones que la tinga o vosaltres mateix tres voltes. Ja? Això ja, les condicions tècniques són qüestió de cada uno. La pròxima volta que esteu refredats, ¿vale? Teniu tres opcions. Gelocatil, paracetamol. Bueno, ara ha canviat el nom, ara crec que es diu dolocatil. El paracetamol no cura cap refredat, no cura cap grip. L'únic que fa és aliviar els símptomes. Si tens mal de cap, tal, te l'alivia. Però la enfermedad segueix el seu procés normal. Ja vos dic que el paracetamol no cura cap refredat. Sant Blai, patró de les afeccions de gola. Tota la vida ha sigut el sant patró del mal de gola, el que han invocat els cantants. O la vostra teràpia alternativa favorita, acupuntura, medicina tradicional xina, homeopatia, la que vulgueu. En els tres casos, una setmana després, aneu a estar bé. Conclusió d'aquest experiment, totes són igual de vàlides, totes tenen alguna cosa, a totes n'hi ha que donar-los una oportunitat. Gelocatil, 2,38 euros. Estampa de Sant Blai, 50 cèntims en una llibreria especialitzada. Jo conec la llibreria Paulina, que n'hi ha en València, a la plaça de l'Ajuntament. Tratament alternatiu. Consulta més o que el recepte. Difícilment baixarà de 60 euros. Com dient, follow the money. Les pseudomedicines no són gratis. El fan mal a la salut o el fan mal a la cartera. Però innocues no són en absolut. Moltes gràcies. ¿Alguna pregunta? ¿Quién me había pedido?
Buenas, yo quería preguntar sobre la magnetoterapia, porque también he estado leyendo que es una medicina, alguna especie de medicina alternativa, tratamiento, y lo poco que puedo escuchar es que había algunos artículos a favor, porque decían que aumentaba, al magnetizarte el cuerpo, aumentaba tu ritmo metabólico, porque el cuerpo está formado por las moléculas están formadas por iones, pero es que me parece una, lo siento por decir la palabra, pero una gilipollez, y puede incluso, según la dosis, formar cáncer, porque estás aumentando, en teoría, el ritmo metabólico sin control y sin nada, y estás haciendo el magnetismo al cuerpo. ¿Me puedes explicar un poco más sobre ello? Pues que es una gilipollez y que además está pasada de moda. Las dos cosas. Y otra pregunta era sobre la acupuntura. Puede ser que al nivel local y también para quitar contracturas podría ser. Sé que todo lo demás no. Para aliviar el dolor. Solo a nivel de dolor. Que haya evidencia que la respalde a aliviar el dolor. A veure, poco a poco. Respecte a la magnetoterapia o la tal, pues puc dir que es una pseudomedicina, pero que está muy pasada de moda. El primer que va començar en la magnetoterapia va ser un tal Mesmer, que feia una cosa que es deia la mesmerización. Mesmer, per a que vos feu una idea, era contemporani de Mozart. I de fet, en l'òpera de Mozart, Così fan tutte, el menciona. Mesmer era un senyor que era el típic charlatán que es va instal·lar en Viena quan Viena era la capital cultural europea, en l'època de Mozart, de fet, que deia que ell aplicava uns imants i feia magnetitzava i això curava totes les malalties. Després va deixar ja de gastar en imants, després ja ni siquiera li feia falta això, després ja feia passes màgics, o sigui que és el precursor del Reiki, perquè deia que ja era el magnetisme animal suyo, lo mejorava tot. Això es va posar molt de moda en l'Europa del segle XVIII, fíjate si fa temps, fins que va arribar a la cort de França. La cort de França, el rei es va interessar en això, però algo no li va quadrar i va demanar a un consell d'experts de la seva època si això tenia algun viso de realitat o no. Consell d'experts que estava un tal Guillotín, conegut per... que era un metge prestigiós en l'època, de fet, la guillotina era el mètode més humà i això era el que deia ell. Franklin, que era, vivia a París en l'època, i no sé si Lavoisier, un de la gent més important de l'època, Lavoisier també era, o sigui, que va ser un consell científic, ho van mirar i van dir, això és una xumina, això no fa res. I Mesmer va ser expulsat de França i no el van deixar d'exercir. Avui no sé si l'hagueren fet ministre de Sanitat, però bueno. O sigui, que fija si fa temps que el magnetisme està passat de moda i desacreditat. I que en el segle XVIII ja un rei demanara un consell de savis, savis que han arribat fins a nosaltres avui, perquè Franklin, Lavoisier, Guillotín, un poc menys, però en fi, tal. Però el que té la pseudomedicina és que tot ve i torna, i ve i torna. Ara en les farmàcies n'hi ha homeopatia. Fa 30 anys n'hi havia unes pulseres Raima, magnètiques, que tu te n'anaves a la farmàcia i siguis en la pulsera, en el collar i en els pendientes, tot això, com si t'hagués anat als hippies igual, traies el tal. I el venien hasta el carregador per a magnetitzar quan s'havia desmagnetitzat. I per què servia la pulsera Raima? Per a tot, bienestar, fibromialgia, dolores, tal. I era també el biomagnetisme. I va tornar a passar de moda. I ara torna, ara li diuen de diverses maneres, n'hi ha una cosa que és medicina del parc magnètic i tal i qual. Vas tenir una accident de cotxe i em va fer a l'espalda i em van fer acupuntura per a dolor, o em van fer massatge de fisioteràpia i acupuntura per al dolor o per a descontractura, em va dir, jo queria saber per què, i també em van dir magnetoterapia, uns aparells que eren posar-te-la com un espècie, com si fos un escàner, i posar-la ahí 15 minuts. Jo vaig llegir un paquet i vaig fugir d'aquesta clínica, per això. Vale. Mira, n'hi ha físics aquí que t'ho poden explicar millor que jo. És a dir, un camp magnètic, si tens àtoms ferromagnètics, com el ferro, s'orienten. Però els ions, l'efecte que fa ja és més qüestionable. Però és que no n'hi ha cap evidència. Ara també s'està passant de moda molts traumatòlegs, quan tens una fractura també el fan un tractament magnètic perquè diuen que la fractura solda millor. Jo quan vaig escriure el llibre vaig buscar les dades i no n'hi ha cap estudi que el diu això, però en canvi sí que conec a traumatòlegs serios
que estan, i són tractaments que tenen en comú, són molt cars. I si un tractament igual teu fa el traumatòleg que el fisio, dubte. Que jo sàpia, no hi ha cap evidència. A veure, el magnetisme en medicina es gasta, sí, home, clar, un RMN, però un RMN és per a visualitzar, però es basa en propietats magnètiques. És una propietat física real, però a partir d'ell, que en un imant el pugues curar, ja és més qüestionable. I respecte a l'acupuntura, doncs és el que t'ha dit. Sí que s'ha vist que quan tu comences a punxar, en dolors molt localitzats, sí que es nota un alivio. En migranya crec que també s'ha vist alguna cosa. Però no és perquè tingues el meridià o tingues tal, simplement és perquè el sistema nerviós es despista i l'adenosina que es segrega quan t'estan punxant té un efecte analgèsic. No té res que veure amb tot el corpus teòric de la medicina tradicional. Vale, moltes gràcies. De res. Hola. A mí me ha dejado pillada esto que has dicho del el efecto lesebo. Sí. ¿Cómo puede ser que le den un medicamento y no le haga efecto porque piense que está en el plácido? ¿Cómo puede ser? A ser un psicólogo te lo explicaría mejor que yo, pero es que la mente es poderosa. También es verdad que lo del efecto lesebo es una publicación científica del 2014 y era, creo que, un experimento en un tratamiento contra el Parkinson. A ver, el mecanisme molecular per el qual això passa no tinc ni idea, perquè és que no crec que estigui publicat. Però sí que pot arribar a passar que tu simplement penses que alguna cosa no funciona i tu no tal. Clar, també tenen en compte com es fan els assajos. Moltes voltes els assajos, sí que és veritat que a voltes es poden fer proves bioquímiques, d'anàlisis de sang, de glucosa, de tal, o a voltes el pregunten, a ti te duele més o te duele menys? I això també forma part, perquè el dolor, tu com mesures el dolor que té una persona? Clar, es fa per enquestes. I entonces ahí ja entra la part subconscient i la part subjetiva. Entonces dependria de l'estudi. Yo quería preguntarte qué opinas sobre el hipnotismo aplicado a la cura de algunas enfermedades, como por ejemplo ahora que se está poniendo muy de moda el hecho de, por ejemplo, utilizar hipnotismo para dejar de fumar y cosas así. ¿Lo considerarías una pseudomedicina o...? Depende. Cuando vaig a escriure el llibre va ser una de las cosas que vaig preguntar porque no tenía ni idea. Y ni a... Elena igual pot contestar millor que jo quan siga la seva xerrada, però sí que n'hi ha investigació sèria sobre hipnotisme i n'hi ha psicòlegs que estan fent treball sèrio en hipnotisme. Per exemple, en València està Antonio Capafons i ells el diuen, bàsicament el diuen que pot ser un tractament que ajude en determinats tractaments psicològics, no mèdics, psicològics. Ja estem acotant. I que pot ser útil en determinats pacients per a determinats problemes. De fet, n'hi ha una llista de tractaments on s'ha vist un efecte positiu de l'hipnotisme, que és una llista molt menuda i molt curta. I que crec que són tres o quatre coses, com una me'n recorda que era així que es pixen al llit, a edat adulta. Crec que sobre fumar no recordo si estava. Entonces sí que n'hi ha una investigació sèria i sí que n'hi ha, perquè clar, la hipnosi es presenta diversos problemes. Primer problema, com saps si una persona està hipnotitzada o no? Si tu li fas un electro a una persona hipnotitzada, t'és igual que una persona que no està hipnotitzada. Els mateixos psicòlegs no es fiquen d'acord a l'hora de definir-la. Diuen que és una espècie de joc de rol, en què tu assumixes un paper i que l'has de tal. De fet, jo he conegut una persona, un periodista de València, Ramon Palomar, igual algú el coneix, que a ell el van hipnotitzar. I el tio no creia en res d'això. I dia, és curiós, perquè jo veig el vídeo on estava hipnotitzat i em diuen caete i me caia. Da dos vueltas i ho feia. Però jo en aquest moment era conscient i jo dia, bueno, jo estoy haciendo esto porque estoy de colega con esto, pero yo si quiero no lo hago. Però no saps per què ho fes. Dia, però què és com si tu el claves en el paper? Després també ella em va dir que va fer hipnosis per deixar de fumar i estan dos paquets al dia. Però entonces se podria considerar que d'alguna manera el hipnotismo és més efecte placebo que un efecte real? Quan s'han fet estudis i s'han aconseguit plantejar, se ve una eficàcia superior al placebo, però és que és molt complicat, perquè
¿cómo defines hipnosis? ¿Cómo planteas un placebo en esos estudios? ¿Cómo? Uf. Y entonces la gente seria, que investiga seriamente, te dice que es efectivo, pero la lista es muy estrecha, muy cortita. Sobre el efecto placebo, bueno, aparte de que tenemos esta tarde a Elena Matute, también el año pasado tuvimos una charla de Andrés Carmona, que hacía trucos de magia también en la charla, muy divertida, que también habla sobre el hipnotismo y se centra y contesta tu pregunta realmente. Si tenéis curiosidad, en la web lo encontráis. Hola, yo quería hacerte una pregunta sobre la obligación de que los padres tuvieran que vacunar a sus hijos sí o sí. Entonces, yo creo que en España no es necesario, pero la legislación en otros países, ¿cómo está? En España, ara mateixa, la legislació és que si tu tens un gos i el portes a una guarderia canina perquè te'n vas de viatge, estàs obligat a vacunar-lo. Però si tu tens un xiquet i el portes a l'escola, ningú pot obligar a vacunar-lo. Aquesta és la llei en Espanya ara mateix. És a dir, que ens preocupem més dels gossos que dels xiquets. És així, no? És a dir, hi ha una cosa que es diu la Liga per la Libertat de Vacunació, que dirigís un metge homeòpata, per supost, que és tan estúpid com el nom, perquè és que avui en dia ja n'hi ha llibertat de vacunació. A tu no poden sancionar-te si no vacunes, al xiquet. Que en la qual cosa jo crec que sí que està regulat per llei les obligacions que té un pare front al fill. Si tu al fill no el portes a l'escola, el poden llevar la patria potestat. Si tu un fill no l'alimentes, o si tu un fill no el vestixes, o si tu un fill no fas les obligacions que el mana la llei, poden llevar-te la potestat. Però curiosament això no inclou les vacunes. Jo ho veig un gran error. Sobre altres països, tindria que mirar-lo, però jo crec que en Europa prevaleix el mateix que en Espanya. Bàsicament és llibertat. Possiblement en països en vies de desenvolupament on ha costat molt vacunar, sí que sigui obligatori. I sí que sigui obligatori perquè els nivells de vacunació s'han aconseguit fa poc. I s'ha aconseguit fa poc moltes voltes obligant a vacunar a la gent. Però en tota Europa jo crec que pràcticament és voluntari en quasi tots els països. Sí, i has dit també abans de que la gent amb poder adquisitiu alt són els que menys vacunen als xiquets. I això sociològicament a què respon? A una moda o què? Moda. Bàsicament moda. A veure, moltes vegades la gent que té poder adquisitiu alt en molts casos és gent que té temps. Temps per buscar tonteries per internet, vull dir. O gent que és molt influenciable per determinades corrents, per determinades... I ara pensa que molts dels impulsors de la moda antivacunes són gent molt coneguda del món de l'espectacle, del món de tal, gent que té molt de poder mediàtic. I llavors n'hi ha gent que és molt susceptible, per què? Perquè al final tots volem pareixer-nos a la gent que admirem, tots volem pareixer-nos a la gent que és per la tele. I això és el que passa. ¿Más preguntas? Hola, yo tengo una bastante precisa, pero que la pregunta a ver si alguien la puede responder. Como curiosidad, ¿hay alguna concentración máxima para que un producto pueda etiquetarse como homeopático a nivel legal? Es decir, ¿si hay alguna concentración máxima para que un producto pueda etiquetarse como homeopático a nivel legal? ¿Tú lo sabes, Fernando? A ver, Fernando sabe más que yo de esto, entonces. Vamos a ver, aquí el problema es que la ley no tiene muy claro tampoco lo que es un producto homeopático. La definición legal bueno, a nivel español. Una cosa, no sé si lo sabéis, pero Fernando es abogado y entonces sí. Sabe mucho de homeopatía y sabe mucho de los términos legales de la homeopatía. Bueno, a nivel español, europeo, porque la normativa europea es la normativa española es transposición europea e incluso en Estados Unidos, que es quien ha marcado el paso también en al resto del mundo en este sentido, básicamente lo que dicen es que un producto es homeopático si se ha fabricado conforme dicen los repertorios y las farmacopeas homeopáticas, con lo cual pues
un producto es homeopático si un homeópata dice que es un producto homeopático, básicamente. Pero bueno, aparte de eso, sí que hay un procedimiento simplificado, especial, un procedimiento que permitiría autorizar más fácilmente los productos homeopáticos como medicamentos, que les exime de la obligación de demostrar eficacia, no tienen que demostrar que sirvan para nada, y ahí sí que establece una concentración máxima que es, si no recuerdo mal, es una 10.000ª de tintura madre o bien una 1/100ª parte de la cantidad mínima que se utilice en medicina convencional, en medicina normal. Es decir, si en medicina normal pues se utilizase 1 mg como mínimo de una sustancia, un producto homeopático se podría considerar homeopático y registrar por este procedimiento si contuviese 1/100ª parte de 1 mg. Pero bueno, eso es ese procedimiento especial, ese procedimiento, digamos, que en teoría es residual, en la práctica es el que utilizan todos, porque como no tienen que demostrar eficacia, no pueden. Bueno, hubo un problema porque se vendían como homeopáticos productos que tenían cantidades reales, que y pasó se siguen con vendiendo. El jarabe este de zinc, que dejó a la gente sin olfato, porque claro, como un producto homeopático lo puedes registrar, entonces hay algunos productos homeopáticos, pero que las cantidades son reales. Sí, pero eso viene de ese problema que te mencionaba. Eso ha ocurrido en Estados Unidos y luego en Europa por imitación a Estados Unidos. Cuando se estableció la primera normativa sobre medicamentos, que fue en Estados Unidos hace aproximadamente un siglo, se estableció precisamente eso, que se consideraba producto homeopático el que estuviera elaborado conforme se describía en la farmacopea homeopática de Estados Unidos. Con lo cual, si en la farmacopea homeopática de Estados Unidos dice que el producto en cuestión puede llevar zinc en cantidades mensurables, pues eso se puede autorizar como homeopático. Eso está en revisión actualmente en Estados Unidos, con lo cual dentro de unos años pues también lo revisaremos en Europa, precisamente a raíz de eso o a raíz de casos incluso. Uno fue muy gracioso porque los periódicos no desaprovecharon la oportunidad de hacer chanza, porque descubrieron que un producto homeopático contenía antibiótico y se retiró del mercado, y claro, el titular fue: retirado un producto homeopático por contener medicamentos de verdad. Ocurrirá, pero de momento la normativa básicamente lo que dice es eso: un producto se puede considerar, se puede autorizar como homeopático siempre y cuando esté elaborado conforme dicen los homeópatas que hay que elaborarlo. Cuestión, eso es el procedimiento general, que también dice que para aprobarlo hay que demostrar que tenga eficacia, que sirva para algo. Como ninguno ha demostrado eficacia, pues ninguno se ha aprobado por ese procedimiento. Pero bueno, eso es lo que establece la norma. Respecto a lo que acaba de contar Fernando del producto homeopático retirat perquè contenia antibiòtic de veritat, això ha passat també en preparats de medicina tradicional xinesa. Es decir, va a haber una compañía americana de productos fitoterápicos chinos que tenía un medicamento que es decía Sleeping Buddha, que era un preparado herbal relaxante y era muy efectivo. Era muy efectivo porque cuando se va a hacer un análisis contenía Valium. Entonces el quedaba relaxadísimo. Y después tenían un atre para el vigor masculino que lo que tenía directamente era sildenafilo, que es Viagra. Entonces. Directament, clar, ells eren els més eficaç del mercat, però ells ficaven la herba i després, xuf, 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 allà anava. ¿T'acuerdas de esto, no? Jo lo que vull fer és una petita reflexió que me la faig jo mateix i la vull compartir, que és el tema de tot el que estem parlant. Té un sector que és l'especialista en això, que és la gent benestant, que són esnovisme, panxa contents, estan satisfets ells mateixos, tenen una bona butxaca, i normalment són modes, però sempre que ve aquest tema, jo com arriba la revista d'UNICEF a casa, veig la d'UNICEF i diu vacunes enviades així, vacunes enviades allà, el tema vacuna, o ara que ha hagut problemes, cada volta que n'hi ha algun desastre en Perú, en la Índia, els governs te demanen vacunes, no te demanen que envies productes homeopàtics. Els governs te demanen que envies llet. Entonces la gent que diu, no, la llet és nociva. Tu, si no vols beure llet, no te la begues, però és una decisió personal. Però no digues que científicament està provat que la llet és nociva. En els jocs on hi ha desastres o estan en dotacions
pobres volen grups electrògens, perquè els camps electromagnètics els ajuden a comunicar-se i a sanar. Així la gent comença a dir, no, les antenes, les microones, les xarxes de wifi. Clar, al final dius, no tens que dir-li a aquesta gent que és tonta, pues al final el costo demana. I l'estupidesa humana va en increment. I jo no puc estar discutint en una persona que a mi m'ha costat 5 anys, jo soc físic, formar-me en una persona que no té absolutament ni puta idea, per dir-lo clar, que ha llegit, he llegit, he vist en YouTube, m'han dit, i dius, mira, he llegit una revista científica que el microones és nociu. El microones és nociu, no, el microones no serveix només que per a mi per a calfar la llet. Però nociu, home, si fiques el cap a dins, sí. Però ja està preparat perquè no puguis ficar-lo. Entonces, fins a quin punt has de dedicar esa delicadesa en esta gent que, com tu dius, ells diuen una i tu tens que invertir 10 vegades més esforç en desmuntar-lo. Jo no perd el temps en desmuntar-lo. Diu, mira, no tens ni puta idea. I ja està, senzillament. I si n'hi ha metges o n'hi ha persones en formació superior que recolzen aquestes idees, li dic, mira, el que has de fer és demostrar-me-lo. El que fa una afirmació extraordinària ha de fer, ha de proporcionar una prova extraordinària. I en això, no és que la homeopatia, tu demostra el que tu dius. Tu demostra'm o a esta persona en xarxes de comunicació demostrar que és un incompetent, que no té idea. O sigui, desmuntar la pareta, denunciar-lo públicament. Si aquesta persona diu una cosa, immediatament de la misma xarxa, per exemple, jo estic a la Universitat de Múrcia i hi ha una xarxa col·lectiva que la gent envia missatges, que la de la Can no n'hi ha, però la gent envia missatges. La homeopatia, tal, tal, tal. Immediatament un missatge. La meva iaia se curava menjant pastilles joanola, la joanola teràpia. O sigui, i així, i així, i així. Però jo insistís, fa poc m'arriba a la revista UNICEF i UNICEF diuen, volem vacunes per al Perú, volem vacunes per a Nigèria, volem llet, volem grups electrògens. Hòstia, on estan els productes homeopàtics? Ningú no vol, només que els que són pur esnobisme, pur esnobisme. I si tu li dius, tu eres un esnob, l'únic que vols és destacar una miqueta, perquè potser vius en una societat una mica, en un grup, que si no destaques per això no destaques per res. És una qüestió personal. Sí, el problema és molt pelegut, perquè a voltes aquesta gent acaba arribant a governs d'Àfrica i passa com va passar en Sud-àfrica, en Sabo Mbeki, que era una ministra de Salut, que es va fer molta amiga d'un tal Raz, que era un negacionista del SIDA, i van deixar el tractament oficial i van començar a curar la gent de SIDA en herbes i el SIDA es va disparar, una revolta. Entonces, coses d'aixes passen, però sí, a veure, sí, a mi també el naix moltes voltes dir a la gent no tens ni punyetera idea, però és que és contraproduent. També és veritat que a voltes ho faig, a voltes no, depèn del dia, però bueno, això ja és qüestió de cada uno. Però és perillós, perquè és que n'hi ha tant de canal. Si tu, per exemple, claves en qualsevol foro de malalts, de qualsevol malaltia, sobretot de malalties greus, foros de correu, llistes de correus, foros de Google, de lo que siga, sempre trobes que n'hi ha algú que diu jo m'he curado de tal enfermedad con tal tratamiento. És a dir, és tan fàcil infiltrar-se, fer-se passar per algú i fer propaganda gratuïta. Bueno, a la Universitat de Múrcia van voler fer un màster d'homeopatia que el van tombar i jo després em van convidar a un debat en homeòpates i estava el professor de la Universitat de Múrcia i era la víctima. Porque es que a mí la ciencia en mi universidad me han tumbado el máster. Yo tenía ganas de decirle cuatro cosas, pero claro. Sí, ya. Sí, vale. Algunos días estáis mejor que unos otros, pero en fin. Pero bueno. Bueno, yo voy a hacerte una pregunta. Yo creo que es un tema de vital importancia, la marihuana. Porque ya están saliendo muchos remedios, hay muchos estudios al respecto y es algo que está cogiendo mucha fuerza, ¿no? ¿Qué de verdad hay? ¿Qué de mentira hay? ¿Cómo puede ser la marihuana tan específica para matar a las células de cáncer y no otro tipo de células? Ahora, la marihuana es una planta que té una gran riquesa química, porque al final todo es química, i que sí que és veritat que té compostos actius que han superat assajos clínics i s'ha vist que té eficàcia contra el glaucoma, és a dir, l'augment de la pressió ocular, contra els efectes secundaris de la quimioteràpia, contra dolors. Què més s'ha vist? Bueno, s'han vist tres o quatre coses i damunt no sempre és el mateix producte, sinó que a voltes són diferents productes. Ara, també n'hi ha moltes altres plantes
que tenen productes químics que també tenen efecte. Per exemple, contra el càncer de mama n'hi ha el medicament més eficient, és el Taxol, que es trau del tejo, que és un arbre. Per què n'hi ha gent que defensa l'ús medicinal de la marihuana i volen cultivar-se-la ells i tal, i no n'hi ha gent que defensa l'ús medicinal del tejo i no fan clubs de cultivadors de tejo? No vos sona raro? Per què no n'hi ha clubs de cultivadors de sauce per fer-se aspirina? Vegeu com vaig? És dir, curiosament, la gent només alega l'ús medicinal de la marihuana i dels altres milers de plantes que sap que tenen un ús medicinal, no n'hi ha tanta pressió social. A veure, sí, és veritat, n'hi ha efectes. Per a la gent que té dolor crònic, n'hi ha tractaments mèdics que consisteixen en fumar. Que, bueno, no exactament fumar, tampoc és veritat. N'hi ha una cosa que és la infusió, ara que està de moda això de la xixa, és una extracció a nàvia calenta i tal, i no té el perill. Clar, si un tractament és fumar, fumar produeix càncer. Entonces, el que guanyes per un costat, guanyes per un altre. A veure, n'hi ha medicaments com els Sativex, que estan derivats de la marihuana, però és el que el dic en qualsevol tipus de medicament d'origen natural. El que és segur és prendre la pastilla, la injecció, la tal, amb el producte químic que s'ha tret d'aquesta planta perquè tens la dosis determinada i la quantitat determinada. Cultivar-te tu la planta en casa per fumar-te-la tu, doncs això és un ús recreatiu, no és un ús mèdic perquè tu no saps quina dosis del producte actiu t'estàs prenent. És més, el producte que t'estàs prenent, si és de la planta, va en combinació amb altres productes. De fet, n'hi ha molta investigació en biotecnologia de la marihuana, del cannabis, i una de les coses que s'està intentant és cannabis lliure de THC per a que no tingui efectes com a narcòtic i poder extraure més fàcilment tota la resta de productes que tenen activitat farmacològica. ¿Y qué opinas sobre la supuesta conspiración para que no se saque el mercado la marihuana? Porque es cierto que durante un tiempo, yo creo que por los excesos de los años 60 y 70 en la investigación con alucinógenos, con el LSD y demás, creo que ha habido un tabú a la hora de investigar, o no sé si cierta prohibición por parte de algún gobierno, o no hay nada de verdad en todo esto. ¿Vosotros sabeu lo que es la stevia? Bueno, la stevia es una planta que ve de Paraguay, que el nom ve per un científic valencià, que li diuen Esteve, que va ser el primer que la va descriure, i que té una molècula que dona sabor dolç. La stevia es va intentar autoritzar, però té el problema que té moltes molècules en activitat farmacològica. I entonces, clar, sí que és veritat que dona sabor dolç, però té molècules que produeixen infertilitat, té molècules que baixen la tensió arterial, i entonces, quan es va passar per la llei de nous aliments de la EFSA, la EFSA va donar un informe negatiu perquè n'hi havia certa perillositat en deixar-la fer de consum lliure. Però, no obstant, el que sí que va provar la EFSA va ser la molècula que li donava el sabor dolç, que és el glucòsido d'esteviol, que això sí que està autoritzat i és el E960, que ara, avui en dia, és una molècula que tu pots gastar. Durant tot el temps que l'estèvia no es podia gastar, que estava prohibida, tota la gent que estava vinculada, el PAMIES entre ells, deia esto es por la presión de las grandes compañías están en contra de que nos curemos, de que utilicemos productos naturales. En el moment en què s'autoritza la E960, qui són els primers que trauen productes al mercat que contenen aquest producte de l'estèvia? Natrin con estèvia, Coca-Cola con estèvia. Curiosament, totes les grans companyies han sigut les que s'han tirat, només han vist que hi ha possibilitat de traure-ho. Sobre el tema del cannabis, el dia que siga legal, el dia següent ja tindràs pastilles de roche en cannabis. És a dir, si n'hi ha negoci, les grans companyies van aprofitar-lo. Altra cosa és que mentre no siga legal, per què tenen que clavar-se? Però és que passa molt, moltes voltes són els moviments alternatius els que fan tota la campanya, tota la tal, i només s'autoritza, bum, venen les grans companyies. Jo crec que el cannabis passarà el mateix. De fet, ja està passant. Ja n'hi ha medicaments a base de marihuana
i estan comercialitzades per companyies farmacèutiques. Gràcies.